La portal s'afegirà quan està arribant. L'exposem fins que s'afegi això. Comencem el ple ordinari 4/2025. El primer punt és l'aprovació fiscal de l'acte del ple ordinari 3/2025. Diu alguna cosa? No, a favor. El segon punt és la dació de comptes dels decrets de presidència del número 279 al 878 de l'any 2025. No, ja els ha mirat, hem preguntat que no sabíem de què era, que era algo de camins dels caçadors i ja està. Passem al tercer punt, que és l'adjudicació del contracte d'obres sobre... Falten les juntes, no sé si ho voleu afegir aquí. Ai, perdó, sí. Sí, ho havia comentat. Hi ha el que es considera les juntes de govern, que n'han fet dos este mes d'agost, i que, bàsicament, era l'aprovació de factures. Ara sí, l'adjudicació del contracte d'obres sobre la reforma de la llar d'infants, els tracaleres. Aquí tenim la resolució. És això. Al final hem partit les factures. L'empresa que ha guanyat la licitació és l'empresa Conscat, que ha guanyat una puntuació de 72,66 punts sobre les altres 5 que hi havia, 5 en total. No sé si voleu fer alguna pregunta més o mirar alguna cosa més sobre la puntuació. En principi, l'acte de la mesa està en la plataforma de contractació, que és pública, i és un Excel, una regla de 3 bàsica, i major puntuació tant per la baixa de preu, el termini de garantia i el termini d'execució és el que millor, aleshores, per prou diferència, és el que més puntuació ha tingut. Una empresa de Campredó. Quina previsió hi ha per començar? La previsió tan pront quan... En principi, 7 dies per a notificar. Per notificar demà primera ho tinguia preparat. I després ja és el que tarda, es farà la formalització en un termini de 15 dies. Doncs quan ells vulguin i és possible. Ja m'han preguntat per depositar garantia, que hi ha una comunicació, suposa que anirà ràpid i això. Sí, també tenim la sort, no?, també, perquè la veritat és que és una sort que l'arquitecte que està dins d'aquesta empresa és l'arquitecte que ja va estar treballant en la llar, per tant ja coneix el projecte i això també ens jugarà a favor també per poder, en terminis i tot, sabent que està treballant. No s'ha presentat ningú del poble? No. Les empreses estan aquí, també si les... No n'hi ha cap del poble. El quart punt és la moció de juny... Ai, perdó, votació. Sí, a favor. A favor, nosaltres també. El quart punt és la moció de Junts pel Pinet per l'impuls municipal a la llengua catalana. Llegeixo els acords, tot i que és una mica llarg, o... El que tu vulguis. Hem llegit, tenim algunes preguntes, si vols llegir les farem després, si no... Reafirmar el compromís de l'Ajuntament del Pinet Llebrai, el català, l'aranès i la llengua de signes catalana com a llengües pròpies del país i defensar-ne l'ús preferent i prioritari a l'administració, l'ensenyament, els mitjans de comunicació públics i les accions socials i culturals. Segon, crear una regidoria amb la responsabilitat específica de la política lingüística municipal. Aquesta instància haurà de garantir que tot l'Ajuntament en la seva activitat administrativa i institucional, en la comunicació interna i en l'atenció personal de la ciutadania, utilitzi el català de manera obligatòria, així com també haurà de garantir que se'n faci la supervisió. Tercer, impulsar accions per reforçar l'ús social del català, amb cursos gratuïts o bonificats amb horaris flexibles, incloent vespre i cap de setmana. Establir la formació en català com a requisit a les persones nouvingudes que vulguin accedir al padró i garantir que la selecció i la provisió de llocs de treball incorporin requisits del coneixement de la llengua catalana. Quart, establir un programa de col·laboració amb les empreses locals per oferir cursos de català amb treballadors dins la jornada laboral. L'Ajuntament explorarà la promoció d'incentius municipals com ara reduccions o bonificacions a la taxa dels imposts d'activitats econòmiques, entre altres, i instarà la Generalitat a establir bonificacions fiscals per a les empreses que fomenten l'ús de la llengua catalana. Cinquè, incorporar clàusules lingüístiques en tota la contractació i requisits lingüístics en les subvencions i convenis municipals, amb mecanismes de control i sanció.
L'Ajuntament vetllarà també pel compliment dels drets lingüístics de les persones consumidores d'acord amb l'article 128.1 del Codi de Consum de Catalunya, garantint que tota la persona sigui atesa oralment i per escrit en llengua oficial que esculli i que rebi el català amb tota la informació essencial, contractual i vinculada al consum. 6è. Promoure el català en l'àmbit cultural i audiovisual municipal, amb suport explícit de creadors i artistes que treballen en català. Aquestes accions s'hauran de completar amb les campanyes de sensibilització i programes específics per fomentar l'ús habitual del català als joves i en l'àmbit digital i per reforçar-ne la presència als canals i les xarxes socials municipals. 7è. Rebutjar els atacs judicials al català i a l'aranès com a llengües vehiculars de l'ensenyament, així com qualsevol intent d'imposar quotes de castellà a l'escola catalana, i instar el Govern de la Generalitat a pactar de cara davant futures sentències judicials que vulnerin el model d'immersió lingüística i el dret a rebre l'ensenyament plenament en català. 8è. Reclamar al Govern d'Espanya i a la Unió Europea el reconeixement de l'oficialitat del català i de les institucions europees i garantir-ne l'ús ple i normal en tots els àmbits. I 9è. Comunicar aquest acord al Departament de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, el Consorci de Normalització Lingüística i les entitats de promoció de la llengua en ens locals, així com també entitats municipalistes. Cal destacar també que nosaltres tenim la sort d'estar a les Terres de l'Ebre i que l'ús del català encara és de la primera llengua, però tot i això s'ha vist que ha anat baixant al llarg dels anys i es veu a molts llocs de Catalunya que és un problema bastant important perquè estem perdent les nostres arrels al cap i a la fi. Per això pensem que hem volgut presentar la moció sobre la llengua, preservar el que tenim i intentant conservar a més aquí a nivell municipal i considerant també el que tenint en compte que d'altres llocs on se parla menys s'hauria d'anar reforçant. Vale. Tenim preguntes? Sí, tenim preguntes perquè hi ha uns quants compromisos i entenc que si la presenteu vosaltres és per a fer els compromisos. Clar, per exemple, crear una regidoria. La regidoria està com a creada ni que sigui de manera... Però aquí posa en la responsabilitat específica de política lingüística municipal. Claro, no sé, estàs dient de crear una regidoria? Ojo, que no estic dient ni bé ni malament, però... Te tallo un moment, si vols, abans. Ja t'he dit que és genèrica i també és per a tindre en compte el que està passant en altres llocs, que no és el cas exacte nostre, però nosaltres, dins la regidoria d'ensenyament, ja també s'intenta. Ja, però al ple, el vostre grup ens proposa crear una regidoria de responsabilitat específica de política lingüística. Jo pregunto si això s'ha de fer o no i si hi ha prou contingut com per a fer-ho en un poble... Potser després veurem que no és viable, però sí, el que feia falta. Vale. Després, el tema, la comunicació interna, està clar que aquí quasi tothom parla català, però també em posa en el cas de... No sé fins a quin punt. La pregunta és si és legal o no, qui s'està dient que els processos de selecció o a qualsevol conveni o a qualsevol plec de clàusules és obligatorietat, que això està clar, que depèn de quin lloc, a Catalunya, evidentment, ja exigeix un nivell bàsic de llengua, però, per exemple, a les persones migrades no faràs un empadronament si no s'apunta el curs de català? És el que posa aquí literal. Ja ho sabem que és el que posa aquí literal. També s'ha de veure com va evolucionant la llengua, no? Perquè això és una moció també és estar d'acord en una cosa, sí que és una declaració d'intencions també, no? S'ha de veure com va evolucionant la llengua i si tan malament està anant, i es veu que està anant, doncs potser... A veure si m'ho expliquem, estem tope d'acord en la protecció del català, això és indiscutible, simplement, i sincerament, que mos ha sobtat, que es proposa una cosa com, pensant, jo miro la pràctica, què és el que posa aquí? Persones migrades, si venen, per exemple, romanesos, que tenim una comunitat romanesa aquí al Pinell. Aquí posa que si no fan el curs de català que promourà sí o sí l'Ajuntament, no es podran empadronar. Això legalment se pot fer? No. O sigui... Se poden treure coses. Et dic que és genèric per altres llocs més grans també. No sé com... Sí. Que jo crec sincerament que és una declaració d'intencions, són les mocions que es passeu-les per ple, són genèriques i potser Junts passarà la mateixa moció a Barcelona que al Pinell. Clar, per això dic que les realitats són diferents. Sí, però com nosaltres estem al ple del Pinell i no estem al de Barcelona i, per exemple, el tema dels empadronaments, saps? Que són molt delicats en població migrada, que tu no deixes empadronar si no està fent
un curs o algunes coses, doncs, bueno, legalment pensàvem que no es pot fer i així ho certifica el secretari. Llavors, que si feu una moció més aterrada a la realitat del poble, encantadíssim. Si no, nosaltres, mira, mos abstenim, no sé, o votem en contra, és que no sé... Ja et dic, l'hem presentat també tenint en compte la nostra realitat. No hi veiem sentit a la nostra realitat. No veiem sentit... I la preocupació que ara les altres realitats. Sí, tens raó, ja que surt el nom de l'Ajuntament, potser sí que hauria de ser més aterrada la nostra, però ho hem fet tenint en compte la realitat de Catalunya. Sí, ja, però tu no dius que a Catalunya se promou el català o que es farà, tu estàs dient... Perquè és a nivell municipal que s'ha de treballar per la llengua. És que damunt esta moció és molt literal, saps? I interpel·la directament al municipi i diu, Ajuntament, no sé, tu l'has llegit, saps? Sí, l'he llegit i l'he mirat. Però és això, és més a nivell municipal perquè, bueno, ja també, mira, just l'altre dia, el dia de la Diada, el manifesto del mateix també, no? Que és a nivell municipal, hem de prendre molt la responsabilitat de que es faci ús del català. Ja, però potser les paraules no són les apropiades per... Potser no, jo us dic que és una moció genèrica, potser no són prou apropiades. La població Són prou apropiades les paraules per fer-nos la realitat nostra, però és la realitat de la nostra llengua. Però nosaltres som Pinell, i al final... Però t'estàs trobant al Pinell que a l'escola també hi ha xiquets que estan jugant en castellà i xiquets de parla catalana. Potser és una cosa que s'ha de promoure des de les escoles, fer activitats que siguin... De les escoles per descomptat que es promou el català. Bueno, nosaltres que consta en acta que tot el que és promoure, preservar la llengua i tot el que va adjunt a la identitat, a la cultura, estem a favor, però dues coses. Pensem que aquesta moció, en la literalitat que té, no és una moció adequada per a un poble com l'Opinell. Dos, que el volum d'accions que proposeu a fer, com s'està parlant de bonificar a les empreses locals, o sigui, i fer un programa en ells per a cursos de català als treballadors. És genèric, els cursos de català ja s'oferten i és bo. Sí, però és el que ens esteu proposant, no ens esteu proposant algo genèric de farem una campanya a les empreses locals, no, s'està parlant de coses molt concretes. I després, el tema que ens preocupa a mi, personalment, i també ho compartim en ell, és que ho han parlat, hem dit, hòstia, dels empadronaments, llavors si el secretari confirma que això no es pot fer, o sigui, que consta un acte a favor del que seria la idea general, però que votem en contra de la moció perquè no s'adequa i hi ha una cosa que pensem que no sé fins a quin punt vulnera el dret a això, a una persona que en situació de que la gent migrant prou desgràcia té de que marxen del seu país en depèn de quines condicions, o ja em posa en condicions extremes, no? Ara que ha vingut gent de Palestina i els dic que venen en una situació X i que no els empadrones per això. Potser la idea és bona, però les paraules que s'han fet servir potser no. Exacte. I no és res en contra ni del grup, ni és política d'oposició de dir que no, és si m'on anem als acords que ens proposeu, no ho podem votar a favor. Jo Llàstima que no està a la portada, haguéssim guanyat un punt. No, a veure, tots com estem, que només faltaria. I que per això estem per a que cada un defensi el seu. Jo dic que l'hem ficat per això, per la realitat, ni que vagi a un d'Ajuntament, perquè... Tot a favor, i qualsevol acció que féssiu des de l'Ajuntament en aquest àmbit... És molt important, és... Tot el suport. Per suport a tot el panorama, a tota la realitat que tenim arreu de Catalunya. El problema és que és com que és arreu de Catalunya, aquí en aquestes terres tenim una sort que no és aplicable. Però baixant molt, el percentatge. El següent punt, moció de Vitesa del Pinell sobre la captació de gomes de Moteller. Un context, si tu l'heu llegit no cal que la llegiga de nou. Hem pensat de fer aquesta moció no és ni un atac ni unes responsabilitats per a l'equip de govern i crec que queda clar a la moció, però pensem, ens vam quedar després d'haver parlat diferents coses a l'últim ple de quines coses podem fer més enllà de la situació que tenim i aquesta moció va una mica en aquesta línia, que evidentment l'Ajuntament no és responsable de que allí
l'Estat s'ha gastat una quantitat de diners o que hi ha hagut un canvi en els aqüífers, en temes de sequera, que no hi ha aigua, no és una responsabilitat ni molt menys, però sí que potser té la responsabilitat d'exigir aquestes responsabilitats a qui li pertoca i demanar explicacions i més enllà de les hipòtesis, perquè, per exemple, jo tècnicament no sé donar una explicació de per què no hi ha aigua, per què sí, i l'Ajuntament té recursos, o bé per averiguar o bé per a demanar que ho posa algú. És a dir, en primera instància pensem i us proposem d'això, de demanar formalment els recursos tècnics a totes aquestes administracions supramunicipals, com poden ser l'ACA, com poden ser el Ministeri, per a que valoren en rigor, és a dir, que posen tècnics i que ens donen una explicació a l'Ajuntament del Pinell i evidentment, conseqüentment a tots els veïns i veïnes, perquè a dia d'avui no surt aigua i perquè fa X anys allí es va fer un estudi i es va dir que hi havia aigua. O sigui, aquí hi ha d'haver una explicació al mig i abans que es carregui aquesta despesa, si és que l'Ajuntament ho vol saber, de contractar un tècnic, us proposem que ho demanéssim a les administracions que posen recursos per averiguar-ho. I que si considereu que això és el punt número 2, de que no va prou ràpid o que les altres administracions simplement passen, que no sé, això ja és una hipòtesi, però espero no ho feu més llarg, passen, que valoréssim vosaltres, a veure si tècnicament se pot averiguar, no sé, algun tipus d'enginyers, etc., que potser podrien donar una explicació a la situació. Després, exigir responsabilitats als promotors. No estem parlant d'una obra de 1.000 euros, estem parlant de mils i mils d'euros, ja no només en projectes, sinó en obra. Crec que se n'anava superar, evidentment, el milió d'euros i, clar, són diners públics que paguem tots els contribuents i pensem que tampoc se pot quedar així, no ens podem quedar en, no surt aigua, quina llàstima, no. O sigui, aquí s'han gastat uns diners i, com a mínim, algú, que no ho repeteixo, que no sou vosaltres, són qui va promoure aquesta obra, penso que, com a mínim, les hem de demanar com a poble, pensem que s'han de demanar. I això, i per no garantir aquesta funcionalitat d'una infraestructura. I després sí que potser s'hauria d'informar a la ciutadania de manera clara i transparent sobre totes les gestions que heu fet vosaltres i si hi ha alguna possible solució davant d'aquesta situació, també informar quines hi ha. I això, i explorar i impulsar, si se creu convenient, altres alternatives complementàries. És a dir, que si aquí es va fer un pou d'aigua per si un dia hi havia algun de l'Ebre, no renunciéssim a que se'n faci un altre. Saps? O sigui, no dic que se'n faci un altre o el que convingui, però no pot ser, s'ha fet un, no ha sortit bé, mos quedem així. No, si es va fer i és per un motiu, com a mínim, la part que ens toca com a municipi penso que hauríem de defensar això. I per tant, ja us dic, és propositiva i és una mica arran del que pensem que se podria fer com a Ajuntament davant de la situació que vau exposar i que ens preocupa a tots. Jo deixaré pas al regidor Santi perquè és qui ha portat més el tema, però referent a la moció ja vam dir al ple passat que, i vosaltres el vostre grup també us emplaçàveu a tirar endavant este problema que tenim i a buscar solucions i també el que diem de la informació, si teníeu alguna altra informació que no vam trobar aquí, si me la podíeu fer arribar. Jo no n'he trobat, o sigui, jo el meu correu personal no tenia res i això era una de les coses a pregs i preguntes de si havíeu demanat al Ministeri. Crec que primer pertoca a l'Ajuntament, si no, jo ho demanaré a través del grup polític, us portaré el registre, però crec que aquí toca demanar primera perquè és l'administració que li toca a l'Ajuntament. Jo, personalment, vaig revisar en sortir mateix del ple tots aquests documents que són els que crec que necessiteu que pesen molt al correu. És que jo no tinc els documents. He trobat converses, però tot això crec que no és durs. Totes les converses que es van tindre amb el secretari d'Estat, he trobat converses que vam tindre en secretaria, de les llistes de faenes setmanals, fes allò altre, però aquests documents del Ministeri, o sigui, no. Algú vull transfer d'estos caducats, saps? Però que no puc mirar si és això o no és això. Vale, això no vam comentar ja al Pimple, que t'ho vaig comentar, que vam estar parlant en l'ACA, vam estar parlant també en Aquamed, i clar, més igual l'ACA com a Aquamed me diuen, clar, és que el pou s'hi va fer fa 10 anys. Fa 10 anys pots demanar explicacions, pots demanar el que vulguis, però si este pou no surt aigua ara,
algun altre potser s'hagués pogut espavilar abans d'estos 3 anys que portem nosaltres. A veure, això no t'ho va dir ni l'ACA ni Aquamed. Sí. O sigui, a l'ACA i Aquamed t'han dit que nosaltres ens havíem d'espavilar abans. No, simplement ha passat la garantia, descompte de 10 anys. Has de fer el bou i t'ha passat per una garantia. Que després pugues demanar o pugues denunciar, pugues o pugues, això és una altra cosa. Però degut a que possiblement ningú en aquell temps, quan se va acabar, no va fer el que dèiem abans, no tenim proves concloents de que sortien aquells nivells d'aigua, no tenim proves concloents. Això Aquamed t'ha dit que no tenen proves de que sortigués aigua? Sí. Bueno, jo vaig portar el que tenim aquí. I Aquamed m'ha dit, bueno, si ara me dius que no surt d'aigua... No, però... No em diu Aquamed que no surt d'aigua. Vaig portar el que tenim aquí, el que tenim aquí. I el que vaig dir que escolta, ara fem 10 segons o 15 segons, no arribava potser... Sí. A veure, va durar més, però que feia 10 segons. No. Una vegada va durar més 6 minuts. 10 segons, minuts, sí, 6 minuts. Però no, ho he dit, però... I que tenim demanar responsabilitats. I vam donar l'expedient dels anys que he fet, és que això ja fa 10 anys que està fet, este pou. Vaig parlar també en Aquamed, i Aquamed me diuen pràcticament el mateix. Ja mirarem de... Allà si podem fer alguna cosa més, si podem anar més amunt, però simplement és que l'únic que tenim més d'informació és com us diuen això, que fa molts anys, que és una obra que fa 10 anys que està feta. Ho heu fet per escrit, les consultes? No. Però no va anar presencial en Aquamed. Vaig anar presencial a l'ACA. I us parlàvem directament amb l'enginyer d'Aquamed. Jo us demanaria, per favor, ja per un tema de dignitat personal, que féssiu la consulta per escrit, a veure, i també t'ho he de dir, els promotors de l'obra s'ha de fer el Ministeri. Qui va pagar? L'ACA va fer projectes, la redacció del projecte. Qui va pagar l'obra, qui després havia de comprovar és el Ministeri. Us demano, per favor, si podeu, que féssiu per escrit la petició al Ministeri de que us aporten tota la documentació de l'expedient. Des d'Aquamed no us diuen que al fi al cap va ser Aquamed qui va executar l'obra o la va licitar, com ho vulguis dir. I Aquamed us diu que l'altres, no, l'Ajuntament té que tindre tot l'expedient, té que tindre tot. Us demano, per favor, que demanéssiu una còpia, no per telèfon i per escrit. Dic així, no ho vull fer més ja. Bueno, doncs ja ho veurem. Ja has de, o sigui, buscar... Si la donem per burofax i me diuen el mateix, que l'Ajuntament ho té que tindre, perquè llavors, aquests anys, després de fer l'obra se va enviar... Si ho té l'Ajuntament, ho tindran ells i t'enviaran una còpia. Com, perdona? Si ho té l'Ajuntament, ho tindran ells i t'enviaran una còpia. Per què? Perquè aquestes administracions guarden, estan obligats a guardar durant... Teòricament sí, i l'Ajuntament suposo que també, no? I l'Ajuntament suposo que també. Com a molt la feina que podem fer nosaltres és averiguar què ha passat aquí, perquè està bé. Però si demanes una còpia, s'enviarà. Esta una. I després... És que és el que em diuen des del moment que la còpia... Sí, home, però és que estem jugant al joc del telèfon. O sigui, parlo molt en les administracions. Si jo demano una còpia d'un expedient, me diran, te l'envio o no l'envio o vine a la consulta. I normalment ho diran per escrit, perquè te faran identificar qui ets tu per veure un expedient X. Potser si el demano jo a Eva, no sé si fins a quin punt me podran donar informació o no, però vosaltres com a Ajuntament, l'alcaldessa, el secretari... És que jo coneixo directament, però va pujar aquí, un dels tècnics de... Demaneu a Madrid. Demana una còpia de l'expedient a Madrid, que són els que van encarregar això. Feu-ho per escrit i si te diuen la contesta per escrit, no sé, la porteu al ple. Si te diuen no et dono la còpia o el Ministeri l'ha perdut, parlem si els portem a judici, perquè el Ministeri no pot treure aquesta documentació. Però ho sento, Santi, però és que no me puc quedar... Jo no em puc quedar en anat a Barcelona a fer una d'això i m'han dit que l'obra està caducada i que ho heu de tindre vosaltres i ja està, i me quedo aquí. Estem treballant... No, només... Aquí està, estem treballant, Eva. Doncs com ja esteu treballant, només us demano una cosa, que és un registre...
no sé si ho veu bé, per exemple, demanar per escrit. Sí, però també esperàvem a veure que ens dies tu el que tenies d'informació i tot. Laura, el meu telèfon està molt disponible, sempre. Sempre he agafat totes les trucades, tot. I sincerament, després de com va anar l'últim ple, vaig buscar la informació, quan se mos va acusar de que no sortia aigua i com aquell que diu que ho havíem amagat... Jo el que vull dir... Va ser una responsabilitat de terminis d'haver fet les coses abans. Doncs, escolta, el que vull dir és que les converses i els debats que estem tenint al ple, de vegades, crec que podrien ser més productius i marxem d'aquí i ens trobarem el pròxim ple. I les coses se poden fer diferents. Jo ho he dit ara, el correu, no sé, el tinc aquí obert, pot xafardejar el meu correu que no hi ha res per amagar, no sé com dir-ho. Però la veritat, en la manera com ho relacionem, depèn que et sents dir el ple, l'última cosa que em van agafar ganes és a damunt, agafar el telèfon i dir mireu xiquets, és que no he trobat res, quan se mos va acusar altres coses. No obstant, així ho vam rebre. No obstant, el meu telèfon... Se va dir que quan se va fer quan se va agarrar l'obra, s'hagués pogut agarrar i fer el que han fet l'altre quan se va agarrar l'obra. Que en una cosa tens raó, si s'ha d'anar, han d'anar tots a una, tots. Perquè això és el Pinell. L'aigua de la mateixa és del Pinell, no és de ningú més. Doncs mira, Aleix, quedemos en la part positiva avui i potser acabarem el ple d'una altra manera. Jo demano, ja us dic, primer per un tema personal i després pel de més, quan demanem alguna cosa a una administració, crec que tindre un registre és que està legalment, està jurídicament, interessa a l'Ajuntament tindre. En dia tal, l'alcaldessa, el secretari, ha demanat aquest expedient. És que inclús interessa tindre-ho a vosaltres, com a Ajuntament i a tothom. Sí, bueno, ja comencem a agafar... No, estic parlant. Ja comencem, però no es demana ni la paraula. Ja comencem a agafar una mica el tranquil·lo, no?, de veure com funcionen les coses. Gràcies per l'aportació, també ja sabem que val la pena tindre els registres d'entrada de tot i de sortida, però ja et dic, estem posats, buscarem més amunt també i volem, o sigui, som els primers interessats que també ho portàvem al programa de fer anar el pou del Mas de Montella. Us sembla si ens quedem en lo positiu? Jo, si feu el registre, també... Però el registre ja arribarà, també vull dir... Bueno, quan lo féssiu? De veritat, Laura, fem-ho àgil. Però sí, ja farem àgil, però sembla que us demano els deures d'escola. No, per mi com si... Per mi com si venim al proper ple ordinari, que serà al desembre, i parlem... No sé com diu. No et posaré pressa, no et diré ja has fet el registre, no. Feu-lo quan us vingui bé, quan poguéssiu, quan creguéssiu que és el moment. Jo el que vull dir és que si hem de demanar una cosa, més enllà de totes les trucades que heu de fer, les visites i tot el que poguéssiu, que és complementari, que crec que és important que entre administracions hi hagi aquest registre demanant una documentació. I a partir d'aquí féssim tots el que poguéssem. Si em demaneu dates, si em truques, si em demanes informació, si em demanes telèfons, t'ho vaig dir, tots els que vulguis i més. Però entén també que no me puc quedar en una explicació de he parlat en no sé qui, sí, perquè he anat a Barcelona a parlar en lo... Això està molt bé a nivell informatiu, però se necessita més rigorositat per un tema com el que estem tractant. La rigorositat se necessita de bon començament també, o sigui, ara tu dius que vas marxar l'altre dia amb la sensació de que t'estàvem culpabilitzant perquè no hi havia aigua i ara diràs que marxarem nosaltres amb la sensació que ens esteu culpabilitzant de no haver l'expedient. A veure, ja sí que fa 2 anys i mig ja, però bueno, vam arribar i l'expedient no estava, o sigui, hem hagut de partir de zero en moltes coses. És demanal. Val, és demanal. Primer és investigar i mirar, perquè quan aterrisses en un puesto de nou i trobes que però tu ho has dit, porteu 2 anys. No s'ha fet, no cal que ho féssiu esta setmana. I te trobes allí i no saps ben bé com enfocar-ho, necessites una mica de rodatge. Ara el rodatge, ja fa dies que ho van fer això, ja van anar bastant més rodats, hem anat investigant i hem vist, hi ha hagut un pressupost d'un projecte de tot el que s'havia de fer del material que havia quedat obsolet i tot, després dius, bueno, anem a provar a veure si hi ha lo bé. Doncs ja està, són coses, el mateix vau passar els 4 anys i no es va aconseguir, ni portem 2 i mig, no mos demanéssiu la responsabilitat ara de venga, doncs anem fent. Ni poso pressa ni poso temps.
Ni només faltaria. No sé si li has dit que hauríem de dir... No, només demano que... La seguretat, entre cometes, que féssim una posició o alguna de cara a la gent del poble, els pirinencs i pirinencs. Bueno, no, això és el que proposo a la moció quan volguéssiu. Això no es pensa per tu, pregunto jo. Informar la ciutadania de manera clara i transparent sobre l'evolució de les gestions i les possibles solucions que s'estiguen treballant. Ni quan, ni com, ni de quina manera. No s'ha fet mai, potser ara és el moment de fer les coses bé, perquè nosaltres estem entrant, nosaltres hem de ser diferents i hem de fer les coses molt diferents. I que no m'he deixat parlar abans, i jo t'estic dient, estic a favor de moltes coses i moltes en contra, però el que sí que s'ha de fer és que la gent del poble sàpiga, perquè la gent del poble parla i ja n'hi ha prou. Doncs si s'ha de dir la veritat, i potser demanar un expedient, que és el que volia dir abans, potser demanar un expedient sabrem si quan se va agarrar l'obra s'havia de mirar o no s'havia de mirar, si es van equivocar ells o no estem equivocant nosaltres, però ja. I com que abans no s'ha parlat, doncs t'ho dic ara. Les coses s'han de fer bé. Nosaltres estem parlant sempre que s'ha fet malament, doncs ara tenim l'oportunitat de fer les coses bé. Les coses, la paraula bé és molt relativa. Bé no, però legalment sí. Bé és molt relativa. Però legalment sí, que és molt diferent. Les fer les coses legalment, és a dir, el regidor que estava abans que jo sempre demanava fer les coses legalment, tot per escrit, doncs jo ara, com continuo en el partit que està ell, te demano també aquí que es faci així, perquè jo estic a l'Ajuntament i també m'interessa que les coses es facin així. Per què? Perquè si realment les paraules que vaig dir a l'últim ple són veritat, en els papers, callen barres. Ja està. A partir d'aquí és una qüestió. Jo, com a regidor de la FIC, penso que la moció té coses bones i té coses dolentes, però a partir de que s'ha de donar les coses legalment i no s'han de ficar les piles, això està clar. Que tot legalment ho fem. No, en temes paraules que he dit, jo no he dit que estigués en perill il·legalitat, estic dient que tot el que quedi per escrit, si en qualsevol moment arribem a alguna qüestió i diuen és que quan se va fer l'obra, quan se va agafar l'obra s'havia d'aprovar si hi havia aigua i era el plaç, tenies un plaç d'un any per a reclamar, després nosaltres podrem dir és que no ho vau fer bé. I a mi també m'interessa poder dir no ho vau fer bé, com a polític. I si surt un paper així i no ho vam fer bé, jo seré la primera que diré ens vam equivocar i no ho vam fer bé. Estem buscant responsabilitats, sigo o no sigo. Pues sí. Perquè al final la gent del Pirineu el que deu són responsabilitats. Pues Aleix, però és que t'has Però no responsabilitats. És solucions. Sí, però una volta no tenim aigua, que la solució de no haver aigua és com molt tirar rafes d'aigua del règol allí, perquè si no hi ha aigua, no hi ha aigua, si pot buscar solucions, 1000 solucions. Però a partir d'aquí hem de buscar responsabilitats de per què va passar això i per què s'ha tardat. Els anys que s'ha tardat fins que hem arribat nosaltres a obrir la porta de no hi ha aigua. I això és una cosa que interessa a tots. A tots els que estem assentats aquí ens interessa saber per què us ha allargat tant o ha vingut aquest problema. Almenys és un criteri personal i jo puc dir la meva paraula. Molt ràpid. La moció no hi ha tempos, no hi ha res, no és tan concreta com la de la llengua, simplement hi ha uns punts que, més enllà del que votéssiu, més o menys, penso que compartim i hem intentat recollir una mica el que s'ha dit als plens de tot. Vull dir, demanar formalment aquests recursos, que és el que estem dient, formal, quan volguéssiu, quan poguéssiu, quan us vingo bé, després de fer les gestions que creguéssiu que haguéssiu de fer prèvies. Això, celeritat i que recursos de l'Ajuntament pel que consideréssiu que fa falta, en això també tenim el suport, exigir les responsabilitats als promotors i si dintre d'aquestes responsabilitats m'arriba alguna cosa de retruc, jo t'ho dic, estic tranquil·la, dormo tranquil·la, però si arribés seria la primera d'assumir-les, jo no m'amago i jo estic molt tranquil·la. Un moment, per favor. Informar la ciutadania quan poguéssiu, quan creguéssiu, quan sigui convenient, no hi posi data i després, si ho considereu, si s'escau, inclús queda obert alternatives complementàries al subministrament. Esta és la moció. No entrem ni traiem cap tema polèmic ni entro en estos debats. A partir d'aquí, treballem el que volguéssiu. Molt bé. Bé, els punts de la moció, no? És el que diem, demanar recursos tècnics i tot, i s'ha anat parlant també. Formalment, aquí sí que està la paraula, formalment. I formalment va ser també? Perquè va ser una reunió al lloc. Jo entenc que una reunió cara a cara... Teniu un acte de la reunió en les persones que vau estar allí, en el que vau demanar cada un? No, jo vaig anar directament a l'ACA per trucar per telèfon, em van donar cita a l'ACA... És una reunió d'estes que es fan acte i es firme. Aquí hi ha el regidor o el regidor tal i per part de l'ACA està tal,
i aquí s'ha fet això. Vols dir que canvia molt això, que hi ha aigua, que hi ha aigua? No. Canvia molt això? Eva, t'ho pregunto, canvia molt? D'aigua no si haguéssim fet un acte, sortiria aigua? Vols que et contesti? Ara Santi t'he dit una cosa, però és que se pensa que estàs en món. Ja ho sé, Vale, doncs per això mateix l'altre hem d'anar més enllà. Però bueno, més enllà. Escolta, però si tinc un contacte o parlo amb algun altre bé, o m'entra i dir per telèfon, envia'm un mur of fax o gravo la conversa, se fa una cara. Vale, a veure, o sigui... El teu partit per demanar no sé què, que t'han de dir també, porta un acte del teu partit per demanar. Per això mateix, un moment. Jo estic a l'oposició, no he de portar res. Si ara estàs a l'oposició, però quan estàs al govern, potser van pecar l'oposició de fer de bona voluntat, al final. Això ja, l'autocrítica, potser sí, però sabíem que gestionàveu i tot, potser també hauríeu de donar-nos un vot de confiança en altres, i si està dient un regidor que va fer una reunió presencial a l'ACA, ni que no hi hagi una acta signada i segellada, doncs creure, no? No ho qüestiono, jo ho crec, només dic que també de cara a tu, que ho demanes per escrit. Del que hi ha a la moció, hi ha moltes coses que s'estan fent, perquè s'ha anat a parlar en els supramunicipals. S'han mirat tècnics que no tenien res a veure en la construcció, en l'execució del moment. Les responsabilitats no s'han pogut exigir, evidentment, perquè encara no hem arribat al cap de la correguda. I informar la ciutadania, doncs el que anava dient, si l'obra aquesta ja té 10 anys, no s'ha informat mai directament. Per què? Perquè com tu molt bé saps que t'ha tocat també voltar i tocar molt, aquesta obra, fins que no hi traurem el cap, doncs costa també. Per tant, no podem informar la ciutadania perquè cada setmana potser l'hauries de dir mira, allò que et vaig dir ara no és, o ara hem hagut de pegar cap aquí. A la ciutadania... Molt breu. Espera't, a la ciutadania se l'ha d'informar quan hi ha una cosa més sòlida. Una cosa que encara tenim que no hi ha aigua. Vale. Això sí que s'ha de dir. I per últim, l'altre si s'escau l'abastiment d'un altre pou. S'hauria de mirar i s'hauria de mirar com també. Perquè si serà l'èxit, està clar. Ens podem embarrancar en una altra obra d'aquest tipus. Però bueno... Lo d'informar la ciutadania, un apunt, des de l'Ajuntament, i fet com a Ajuntament, si no recordo, com a mínim les 2 legislatures que puc parlar dels regidors que estem, que la Marta també ha estat en una, s'han fet butlletins. Te tallo perquè també és veritat que el tenim mig. Vale, però vull dir, és una manera d'informar. S'han fet butlletins explicant en quin punt se trobava l'aigua del Mas de Moteller. I jo buscant he trobat els seus 3 últims consells de la vila que es van fer, que eren xerrades obertes, en un ordre del dia, que es van fer 2 a la Pianola i un al centre polivalent. Un dels punts era informació, i on la gent va poder preguntar també. Feu el format que us agrada més, però s'ha informat. Cada un tindrà la seva manera d'informar. Els plens s'informen. Pot ser suficient en el ple o no. Però no diguéssiu que no s'ha informat, perquè si voleu tots porto 4 butlletins i 3 xerrades. Doncs bueno, això és de quan estic jo, amb 8 anys tampoc està mal. Clar, però vosaltres com vau fer, vosaltres vau recepcionar l'obra, nosaltres podem informar que no hi ha aigua. I què trobes? No és prou informar que no hi ha aigua? Però qui recepciona l'obra no t'ha sigut donat la culpa, ni tu ni el teu govern, ni el... No t'ha donat la culpa. Però nosaltres hem de dir, li podem informar que no hi ha aigua. Per què? O estem treballant per saber-lo per què. Quan arribarà? No ho sabem. Jo crec que és això. De qui és la culpa? Aquí, digues tu, demà la responsabilitat. Ja ho veurem, estem treballant en això. Però la informació que podem donar és només, no tenim aigua. Per què? No ho sabem. Jo crec que les responsabilitats s'han de demanar a qui es va gastar tota aquesta morterada de diners públics. O a qui no va saber gestionar bé, o no va fer la feina ben feta. Sí, però la primera és a qui va dir, faig un pou aquí que hi ha aigua. Esta és la primera. I aquí se sabés en quin moment van fer... I aquí ves baixant. En quin moment van agarrar i van dir, van fer una prospecció i van mirar que aquí hi havia aigua, el primer. I després, qui va fer la concessió de l'obra, qui va... Tot això. Si la responsabilitat acaba caent en algú que va anar tard, que està aquí, doncs jo us ho dic, però la primera és esta. El que passa que, saps quin és el que vull dir tot això? Que fa 15 anys que estem marejant el poble, uns i els altres. Això sí que us ho puc dir, uns i els altres. I potser ja és hora de que les coses, i Santi i jo sé de bona part tot el que has fet, però jo sí que també vull que la gent del poble sàpiga, perquè ara, tal com ha dit,
com que si no formita tot, si no les paraules que s'han passat un postulada no siguessin les exactes. A partir d'ara, tot i després que ho puguis presentar, perquè el mateix que candidatura és el que ficarà a la I ja està. És molt fàcil. Però tu no treballes per un paper, tampoc. Jo el que qüestiono... No treballem per un paper, però és que no estem dient això, estem dient que, com abans, has tingut un apuntat, hi haurà un moment que tota la informació, si mai és un judici, tota la informació que tens és important i saber. I al final no estem barallant-nos, ni ells, ni vosaltres, ni jo, per l'aigua, no estem barallant per l'aigua del poble. Jo el que vull dir és que si una administració té una documentació d'un expedient, és que no sé fins a quin punt està obligat a donar-te-la. Vull dir, és que hi ha un tema legal de que estan obligats. La via fàcil, evidentment, te poden dir, ei, ho has de tindre tu, busca-ho, però jo vull que m'ho envies, que ets obligat, saps? I tu has perdut l'escriptura, el notari té l'escriptura. Han de tindre una còpia sí o sí. I és igual que ha passat. Llavors, si no la trobes, demana-la. Només dic això, o sigui, jo el que no puc acceptar és que encara em sembla més de passotisme que es queden tan panxos contestant-te el que et contesten, ojo, de dir, busca-ho que ho tens a l'Ajuntament. Bueno, jo potser ho tinc o no ho tinc, o potser és culpa dels d'abans que ho van perdre, dis-los el que vulguis, però jo vull una còpia, i si tu tens l'obligació d'enviar-me-la, i si hi ha un termini, me l'has d'enviar. Vale, a veure, no hi ha més. Ja queda clar, format paper, ja queda clar les voluntats, que ja diem que anem treballant. Votem la moció? Si us sembla bé, votem la moció. Per això, un debat, però ja anem votant sobre el mateix, ja. Voteu. Nosaltres a favor que la presentem. Jo voto a favor, però en això de dir que les coses haguessin pogut fer tot això que ha passat ara, tot el que ens estan demanant, haguéssim pogut fer abans. Perquè hauria sigut molt bonic que abans de sortir de l'Ajuntament per la legislatura d'abans, haguéssim pogut dir, és que no hi ha l'aigua de l'Ajuntament i... Que quan vaig marxar jo hi havia aigua, hòstia! Que no els entenguin. Perdó. Escolta una cosa, si el mateix que es va fer ara, si el mateix que l'últim que es va fer ara, s'hagués fet 15 dies abans de canviar la legislatura, haguéssiu pogut sortir a l'Ajuntament dient que no hi havia aigua i no haguéssiu deixat el pato a nosaltres. Això sí. T'estic... Pots agafar la part positiva? Sí, t'agafa la part positiva. La part positiva és que tots els que estem assentats en aquesta taula volem que... Vale, que passem a votar nosaltres. Nosaltres mos abstenim perquè estem d'acord que s'ha de portar l'aigua, però tot i que dius que no hi ha terminis, hem vist com una mica de pressió, sent que ho hem anat parlant a tots els plens i que hem anat informant-nos del que havíem anat trobant i del que s'havia anat fent, pensem que per a votar en contra tampoc no és perquè estem d'acord en el contingut i en l'aigua, però ens abstenim per la pressió que ens veiem al damunt, sent que són punts que hem anat informant i que hem anat fent. Agafem l'abstenció com un gesto i sobretot no us sentiguéssiu pressionats. Què dius tu? No, però quan pressionarem ho sabreu. O sigui, quan pressionarem ho notareu. Una amenaça, això. Sí, això que està gravat. És lo de despressionar. O que consta un acte. Sí, no, que consto. Vinga. La següent moció d'entesa pel Pinell de Brai per la dignificació i el reconeixement de la senyora Virgínia Amposta. Si us sembla, aniré ràpid, perquè sé que anem tots d'això de temps. Si us sembla bé, ho dic per no ser repetitius i jo ho intentaré. La segona moció és... Això també és una d'aquestes coses, que, hòstia, m'arrepentixo de no haver proposat quan estàvem a govern, evidentment. És que a mi m'ha sobtat de dir la veritat. Però sí, però bueno, mai és tard i també és propositiu en aquest sentit. Llavors, sí que és veritat que estan a govern ens va arribar alguna notícia, se va recuperar molt tard la figura de Virgínia Amposta, tot i que aquí l'havia recuperat en alguns articles a la revista local El Fatumer, però ara sí que el Comebe també l'ha recuperat com a persona una mica a la trajectòria, sabem que té arrels al Pinell, va néixer aquí al Pinell, tot i que després ja es va desvincular i malauradament la van afusellar molt jove, i s'han impulsat, Sant Vicenç dels Horts, a Barcelona hi ha una plaça, Sant Vicenç hi ha un centre cívic, s'estan fent molts carrers, grups locals també els hi han dedicat cançons, etc. I és allò de mai és tard, vam pensar de proposar, no per treure cap nom a cap carrer dels que hi havia, però hi ha un carrer que no té nom, que és el que està de la piscina a la pista roja, i si penseu que és una figura que com a mínim s'hauria de dignificar a nivell de Pinell,
proposem, quan sigui, també sense pressió, com poguéssiu, si és que s'aprova la moció i és que ho voleu fer, proposem posar el nom de Virginia Amposta en este carrer i com a mínim que hi hagi una placa contextualitzant qui és. Just en l'associació Pi del Broll n'hi vam estar parlant temps atrás, que s'hauria de fer... No sabia res. I per això que quan la vaig veure, primer això, me va sobtar que la presentéssiu ara quan vosaltres tingueu l'oportunitat d'haver-ho fet, però bueno, mai està, ja ho has dit. I just en l'associació Pi del Broll n'hi vam estar parlant també de que s'hauria de fer algun tipus de carrer o d'homenatge o que, a veure, és una persona que va néixer aquí al Pinell, no? I després del com bé i tot també va sortir. I fa qüestió de 2 setmanes també parlava amb una noia per a veure com ho podíem enfocar, per a treure tota la seva biografia i a veure com ho podíem enfocar per a ficar-la aquí al poble. O sigui, que ho teníem en ment també. El que també em va fer gràcia és el del carrer, perquè clar, fa 15 dies quan parlava amb aquesta noia, diem, claro, és que un carrer o una plaça, ja sabem que a vegades quan intentes fer el canvi de nom en un carrer és un dalt a baix, i segons també si hi ha alguna empresa o el que sigui, és molt més complicat. Sí, és complicat perquè ja es va por avall i és molt complicat. I, ostres, és que clar, canviar és quasi de missió impossible, però no hi vam pensar en este. Quan hem vist, ostres, és bona... Que si hi ha alguna entitat del poble en qui teniu pensat fer alguna cosa, evidentment això queda en un segon terme. Bueno, tot se pot encabir, no? També el Pi del Broll, quan ho vam parlar, també es va quedar així una mica a l'aire. En esta noia, et dic, fa 2 setmanes i vam dir que... Us agrada la proposta? Sí. Hòstia, que avui estem on falla, Anem a tope. Des del meu punt de vista seria foc més general. La carrera productiva. Va morir molta més gent afusellada. Sí. Engloba tot més allà. Sí que està... Que sí que es podria destacar... També Montellà ho va afusellar. Sí, se podria destacar totes les persones, també. Sí, bueno, Això és buscar el format en alguna cosa... Nosaltres hem plantejat aquesta persona perquè les dones estan més invisibilitzades, s'ha recuperat ara, etc. Però jo que sé, se va posar també la placa aquí al carrer de les Mores, vull dir, qualsevol acció que es faci en aquest àmbit, avanti. Clar, això del carrer també es va quedar així una mica a l'aire per tot aquest tema. Però bueno, se pot mirar el que passa en Mores, no? Hi ha algun veí al carrer Anestesi? No hi ha cap veí? Donen a la banda d'allí. Donem davant. Per això, este seria fàcil, però això que no fàcil, passa però en això sí que té raó Carles, que s'hauria d'identificar el nom de potser tots els que van perdre la vida. O el nom del carrer i després una placa baix, això sí que es podria mirar un format. Gestioneu vosaltres. Perquè al final tots tenim un trosset d'aquí. Pues això. Nosaltres a favor. Jo també a favor. Nosaltres a favor, també. A favor i això. Ens hem ficat d'acord en el votar. Moltes coses. És bastant important, això. Vinga. Si anem Apuntarem al calendari. a fer veure el sortir ja... Vinga, va. Sí, va. Pregs i pregunt. Informació. No, si ho tinc davant. Dilluns ens vam reunir en un grup de veïns del poble i en una tècnica en biodiversitat per parlar sobre la problemàtica de l'alimentació dels gats a la població. Ja que va créixer en xiquetes, de la cosa que s'hem parlat abans. Si veies el meu carrer com està. Ens hem repartit la fem. Vam comptabilitzar i deixant-nos, segurament, vam comptabilitzar fins a una 70 de gats per esterilitzar. I clar, això va increixent, o sigui, en la primera fase, en principi, serà fàcil en el sentit de que tot hi cabrà, però després quedaran les noves trucades que encara no s'hauran pogut esterilitzar i, sobretot, una campanya molt de conscienciació d'aquí. Això està previst fer-ho cap a meitat d'octubre, fer una campanya de conscienciació d'aquí a l'octubre, espera, d'això. De no donar menjar pels gats. No, més que de no donar menjar, ara mos va dir que no, perquè clar, diu, ara si traguéssim el menjar és maltracte animal. El que s'ha de fer... Que el posen davant de la seva casa, no davant de la meua. És, de tot això, consciència de que no es va a les portes dels veïns, de que no tothom ha de donar menjar i com si fos el dinar de Nadal, vinga plats de carmullats, sinó que ficar unes pautes d'hora d'alimentació i que si hi ha més veïns voluntaris, si hi ha uns quants veïns voluntaris, que es vagin tornant. Això és una mica... Bueno, controlar una mica. Sí, controlar una mica. Espera, un moment, Aleix. Això per a part. Complex i preguntes no hi ha votació, disculpem avui.
no he fallat, ¿vale? Que tinc que ser llistat tots 2 anys. Vale? Per aquí preguntes, està gravat, ho pots passar? Sí. Ella grava, passarem. Després també veïns voluntaris, també començarem a parlar amb la gent que està alimentant, de com ho ha de fer i anirem fent, informant i conscienciant la gent. Colònies de gats. Doncs perfecte. Ho tenia... Casualitat, perquè no n'havíem parlat mai, però és que ho portava... És que me les trobo cada dia, a les 8 i a les 9. A les 8 del matí i a les 9 de la nit? No, a les 8 de la tarda i a les 9. N'hi ha uns que me'ls trobo d'anada i els altres que me'ls trobo de tornada. No passa res. I són tot el carrer de muntonets de pienso. I a més veig com els tiren. I penso, si veus allà, per què no te'ls deixes allà els muntonets de pienso? No al meu carrer. I no t'enganyo, igual hi ha 25 anys. Són molts carrers del poble. Són molts carrers, la batuda en els veïns que van fer, o sigui, els veïns que s'han anat queixant i tot i que van fer la reunió en ells, els focus que hi ha, clar, ni van començar sent 3 que sapiguessin, però la gent ha anat dient, i uns 5 mínim, així grossos, o sigui, 5 focus grans, però cada foco pot tindre com a subfocus també. Perquè al teu carrer estem al cas que n'hi ha uns aquí, els altres més avall. Sí. Hi ha 3 puestos, puestos marco. I van comptar com una 70 de gats. Però ja diem, tot és el primer pas, diguéssim, per anar treballant. Perfecte. Després, a les famílies hi ha alguna cosa més? Sí, no, perquè sembla que jo no m'he queixat directament a l'Ajuntament, però he tingut de parlar amb els veïns que he d'intentar que s'acabi, perquè, per exemple, al meu carrer hi ha menjar 24 hores. Hi ha aigua 24 hores, és que fins els molts beuen aigua de nit. L'aigua de no passa res. Sí, clar, però és que el problema és que allí criem com a hospitals. Jo dins a casa, al pati que tinc davant de casa, m'he trobat 2 o 3 vegades gateres allí fetes a la pala o a qualsevol puesto de gats. Estan els bancals aquells detrás i allò... I després cruzen per baix. Bueno, claro, per baix. Saps que també n'hi ha un aquí, que hi ha un mas, davant del Calvari, no cal dir cap mas, però allí també n'hi ha moltíssims. I se'ls dona menjar en aquells bancals i pugen i baixen cap de 3 i cap de 2. Claro, després això el que diu és que els gats de carrer, diu, tota la vida han hagut, però eren gats que s'autoalimentaven ells i no estaven com a gats domèstics vivint al carrer. Això la llei ara mateix no ho empara, perquè representa que cada gat ha de tindre una casa. Diu, si es va multiplicant així, ja podeu... Abans era tot dintre de la mateixa roda. Clar, i molts s'hi morien perquè no caçaven prou rates o el que fos. Diu, i a més, han anat evolucionant tant i estan en tanta comoditat que en lloc de parir una vegada a l'any ja en pareixen 2. És exponencial, això. I fa 3 anys o així se va optar a una subvenció a la Diputació per a poder fer controls de colònies de gats. Llavors, se poden intentar 2 coses. Una, fer un conveni amb una protectora, que avui en dia és pràcticament impossible perquè les protectores estan desbordades. Però aquí sí que hi ha unes gàbies i hi ha uns llaços que són per als animals i demés. Llavors el que sí que es podria fer és posar-ho dintre del pla de la DIPU, el pla Impulsa, accions per a poder esterilitzar gats, claro. De fet, ho parlàvem també en l'Elàdia per més el tema de subvenció i sí, per entrar a l'Impulsa i per a, a veure què podem aconseguir. Però ja diem que és conscienciació de tot el poble, això. Bueno, li direm... Molt petit. A part dels gats, la molèstia que causen els veïns, la brutícia que generen és espectacular, olors, cagades, és que després molta gent s'ha queixat de les cagades dels gossos, està molt mal feta. A mi l'altre dia em se va escapar i me va arribar una foto aquí que s'ha escapat i la ràdio va dir qui és de botigues meus, que no s'escapa. Però bueno, això pot passar un dia, 2 dies, però és que els gats no hi ha ningú que preu les merderats que fan. A la gent que li dona menjar s'hauria de conscienciar per aquí, que l'està donant menjar però no limpia o no l'està cuidant, no l'està fent una putada. Bueno, el següent punt és... Jo li diré a en Marc que ho poso com a prec. Sí, que ho hagués dit, que ho poso com a pregs al grup. En breu tornarem a posar en marxa el carrer cultural per aquest hivern. Farem més o menys un format com l'any passat, en català, les obres. I començarà, hem d'acabar de lligar totes
les actuacions, però sí que ja tenim la primera mig lligada, que serà l'actuació de l'Eric Vinaixa sobre el poeta Convàlia, que porta un repertori sobre la guerra, l'exili i tot. I ell fa musical i pensem que pot estar molt bé. També lligat també la memòria històrica, i això més a mode d'informació segur que també ja n'esteu al cas perquè ja està publicat per les xarxes, que este cap de setmana hi haurà actes sobre memòria històrica al Centre Polivalent, a la visita a les trinxeres que van netejar els de l'associació, els de la Fundació Josep Carol, i gràcies a l'Associació Cultural Pàndols 38 farem una sortida a les trinxeres, després se farà al centre la presentació d'un llibre i la visualització d'un documental, i el diumenge serà la sortida a la Vall Closa, que també l'associació ens anima a anar-hi a tots i així us ho trasllado a altres també. El dia 27 de setembre se farà una competició d'escacs a la Pianola, la que s'havia de fer festes, no es va fer festes i es farà el dia 27 pel matí, i per la tarda hi haurà la trobada gegantera, també a càrrec del col·lectiu Ull del Bou, o sigui que serà un dissabte també bastant complet. I també dir que ahir ens va arribar que ens havien atorgat la subvenció per l'arranjament de camins i acondicionament de l'Ajuntament sobre fenòmens meteorològics, i puja uns 25.000 euros. Com que l'agost és inhàbil, no tenim massa informació de l'alcaldia més. Bueno, massa no hi ha més informació de l'alcaldia. Així que passem a pregs i preguntes. Nosaltres érem 3, tampoc no hi havia massa cosa. La primera era mig pregunta, mig prec, si se pensava fer alguna cosa en els gats, i si no fer el prec de fer alguna cosa, que ja ho he contestat i no cal repetir. Em sembla perfecte. La segona, ja l'hem dit també, era si havíeu fet el contacte, si havíeu sol·licitat formalment al Ministeri la còpia de l'expedient, perquè pensem que és important. Si voleu no cal repetir-ho, simplement que consta. I l'última portàvem també el dels camins, de si hi havia previst, més enllà de l'ajut ordinari del departament, en alguna manera arreglar camins. Si aquí ja entenc aquesta subvenció... En aquest ajut hi havia una part pressupostària d'uns 10.000 euros, si no m'equivoco, per a poder compaginar, és a dir, el que fico directament a l'Ajuntament en el que vingo de l'ajut, perquè al final serien uns 20-25.000 euros que ja donarien un bon impuls als camins, perquè al final se demana la subvenció i te demanen uns rangos, i d'aquests rangos, depèn de com està el camí d'un altre, pots fer més o menys i es pot allargar una mica més o menys. Però la intenció és aquesta, perquè anem tots per aquests camins i sé que se parla de molts puestos i tot, i està molt malament, la veritat és que és aquesta. Però està ara no hem tingut la possibilitat, i enguany és el primer any que dintre del pressupost hem ficat una partida pressupostària del camí, però més que no estem tant. La intenció és que durant el 2025 s'actua sobre els camins. Doncs ja ho tenim tot, nosaltres. Si no hi ha res més, donem el ple per acabat. Pensem en positiu.